Aquest ritual ja no es tornarà a repetir mai més. El dilluns 6 de març va entrar l'últim pres a la Model de Barcelona i va començar el compte enrere. Després de 113 anys, la presó Model es tanca. A 7:45 de cada matí es fa el recompte cel·la per cel·la. A dins, els interns s'aixequen i es fan visibles per demostrar que hi són i que estan bé. I això passa a les 6 galeries de la presó. Les dades del recompte arriben al cap de servei, que és la màxima autoritat funcional. Si el nombre d'interns és el correcte, s'autoritza el canvi de torn i el dia es posa en marxa. El Llorenç és un dels interns més veterans. Comparteix la cel·la amb un pres que ha arribat fa 15 mesos. ¿Está lleno el cubo? Sí. Però pel Llorenç és com si el company acabés d'arribar. Ell té 37 anys i n'ha passat més d'11 a la presó. Ahora somos 2 personas, pero hay 4 camas, habían 4, y años atrás hemos estado 6 personas. O sea, aquí había otra litera más, subía hasta arriba y aquí otra litera más. Éramos 6, aquí era una jungla. El Shaquille fa 20 mesos que és a la Model. Està condemnat a 7 anys i mig per tràfic de cocaïna. Bon dia. Agafo el carnet? Merci. Cada matí passa els 3 cancells de seguretat i surt fins al pati d'entrada. Des del primer dia era conscient que en qualsevol moment em podien enganxar. És com, per exemple, el que juga amb el foc, només és qüestió de temps, però almenys un cop es crema. He fet el que he fet, estic aquí per el que he estat fent, i el que haig de fer és pagar i intentar sortir el més aviat possible. El Shaquille calcula que d'aquí uns mesos podrà començar a tenir permisos. I ha fet un pas. És un dels interns que treballen en aquest pati exterior, fora del recinte tancat i amb la porta del carrer oberta. Després de fer el recompte, el cap de servei n'ha de donar part a la direcció de la presó. Comunicat de fets de la tercera galeria d'ahir en relació de l'aprehensió a la cel·la 266 de substància de color marró de 8 grams aproximadament. Me dones la substància? Déu-n'hi-do, la bellota aquesta. El servei bé, no? Sí, està molt bé, molt bé. No hi ha cap problema. Ens vam aixecar ahir amb 668, els 4 amb mesures cautelars, i el que sí que vàrem tenir ahir una llibertat a la tarda del jutjat de guàrdia, i per tant aquest dematí ens hem aixecat amb 667 i sense novetats. La presó Model es té que tancar. És una anomalia dintre de la nostra organització. Tenim un equipament dels més vells d'Europa i tenim dels equipaments més moderns d'Europa. Això no compagina. Està més que amortitzada, ha fet la seva missió i, evidentment, avui en dia no compleix amb els requeriments mínims per poder desenvolupar la gestió penitenciària. La presó Model de Barcelona va néixer amb molt bona voluntat. L'arquitectura, racionalista, seguia el sistema panòptic. Això vol dir que des del centre es podien observar i controlar les 6 galeries circumdants i els patis corresponents. Es va construir per iniciativa de diverses entitats ciutadanes que defensaven que les presons havien de ser un càstig, però també un espai per poder redimir els delinqüents. Tot això llavors era molt modern. Per això la van batejar com la presó Model i la van inaugurar un 9 de juny de 1904.
Uns dies després, diversos furgons carregats de presos van deixar enrere la vella presó Amàlia, del Raval de Barcelona. Havia estat una presó terrorífica. Allà s'hi havien amuntegat, en un sol espai sense cap intimitat ni control, delinqüents de qualsevol edat i condició. Ara, la nova presó era un edifici amb galeries ventilades, patis per sortir a passejar i una cel·la per cada intern. Hi servien menjar calent 2 vegades al dia. Hi havia metge, capellà i fins i tot classes de música. Però les coses no van sortir ben bé com estaven previstes. Al cap de 2 anys, la Model ja va tenir el primer motí. El Shaquille comparteix la feina al pati exterior amb un altre intern, l'Ivan. Fa 33 mesos que és a la Model. L'Ivan té 37 anys i en cap dels projectes vitals que s'havia imaginat hi entrava a tenir una condemna de 6 anys a la presó Model. Vivía una vida muy alocada, sin frenos. Y todo eso me fue nublando hasta un punto en el que yo creí que por hacer un bien terminé haciendo un mal. Creí que si resolvía mi economía ayudando a mi padre y manteniendo mi vida, tomé la decisión de coger un avión hacia un sitio que creía que iba y al cual no fue, y volví con unas cosas que creía que no tenía y tenía. Droga. Sembla que és evident per tothom avui que això ja no té marxa enrere. La Model es tancarà el mes de juny i, per tant, és important treballar en el context en què la gent entén que ara sí que va de debò i no només ho entén en paraules, sinó que ho veu amb els fets. Això val pels treballadors, això val per les famílies, això val també pels veïns de l'Eixample. No ho fa sempre, però avui el conseller de Justícia, Carles Mundó, assisteix a la reunió setmanal de la Comissió de Seguiment del tancament de la Model. En data d'ahir, amb motiu de l'ordre del conseller, ja es va fer una ordre de direcció de que definitivament ni ingressos voluntaris. Considerem el centre penitenciari tancat i només en funcionament per la població actual. Aquesta actuació implicarà un moviment d'interns com mai no s'ha vist fins ara. S'hauran de traslladar cap a d'altres centres els prop de 1.000 presos que hi havia a la Model en començar. I també caldrà transferir-hi els 500 treballadors. Tot plegat no serà fàcil. Afecta el Departament d'Ensenyament, afecta el Departament d'Interior, afecta el Departament de Salut, afecta, lògicament, el Departament de Justícia, afecta a les famílies, als col·legis d'advocats, afecta als propis interns i als treballadors. Totes aquestes sensibilitats s'han de tenir presents i conjugar per explicar-se molt, comunicar molt, empatitzar molt, entendre molt i sobretot fer que aquesta decisió, que és una decisió valenta i important, doncs provoqui el mínim patiment possible. El cap de servei passa revista cada dia a les diverses seccions de la presó. Aquests són alguns dels tallers on treballen els interns. L'Alfonso, com tots els funcionaris, va sense cap arma ni protecció personal. I aquest és un dels economacs. Cada galeria de la presó en té un. Aquí els interns hi poden comprar molt bé de preu tabac, refrescos sense alcohol, perquè l'alcohol hi està prohibit, menjar envasat, productes de neteja i algunes coses que fora ja es fan servir molt poc, com els segells. 50 cèntimos, jefe. Aquests són els de 5 euros i aquests són els de 2 euros. Ja està, i tot el més és moneda fraccionada. I no són diners de veritat, oi? No, això és com si fos allò del monopoli. Buenos días, don Juanjo.
L'Andreu va trepitjar la Model per primera vegada l'any 1981, quan ja s'acostava als 40. I va tornar al 91 i una altra vegada al 2004. Les 3 vegades per delictes d'estafa. Hi havia un abogat molt bo aquí a Barcelona, que era dels millors que hi havia a Espanya, que tenia un mural al seu despatx que deia «Pobre de lladre que no roba el suficient per la seva defensa». I es veu que és la veritat, que està bé, perquè millor que està passant avui en dia i ningú entra. I aquí només estem els pobres. Ara, amb els 70 més que fets, té el privilegi d'estar-se al geriàtric de la Model. És una zona tancada, però sense reixes, i on els interns de més edat disposen d'unes quantes comoditats. Això són els horaris que tenim aquí assenyalats. Per exemple, l'esmorzar és de 7:30 a 8, que és quan esmorzem. Després, quan acabes d'esmorzar, fa la neteja cada un de la seva celda. I després, quan s'acaba, tots van a les seves activitats, jo me'n vaig cap a l'economat a treballar, que sempre són a les 8:30. A partir de les 9 que fan el recompte ja podem anar a dormir. I podeu mirar la tele? Sí, fins a les 12 de la nit, i si hi ha alguna pel·lícula que acaba a les 12:15, 12:30, es deixen veure-la. O sigui que no, segons... Quasi sempre es deixen veure al final de la pel·lícula. Amb el trasllat tot això canviarà. La majoria d'interns els portaran al centre penitenciari de Brians 1, al Baix Llobregat, i allà, de geriàtric, no n'hi ha. Però a més, l'Andreu té un neguit afegit. Toma, cómpralo. Ara tinc la preocupació del trasllat, perquè m'aniria bé que em traslladessin a Tarragona, perquè la meva dona, clar, està a Calafell és un problema, és gran, i si vaig a, per exemple, diuen a Brians, són 120 quilòmetres que hi ha. T'he d'agafar un autobús, el tren, un altre autobús, seria tot un dia d'excursió. Si vaig a Tarragona, són 40 o 50 quilòmetres, i per això s'aniria molt bé anar allà. I crec que sí, que podrà ser. I si no, des d'aquí ho demano. Aprofito, no? A veure. Coses que ja sabem. En primer lloc, l'ordre del conseller de clausura del centre ja està donada. Per tant, en data d'avui podríem dir que estem posant la directa. Ja no anem al ralentí, ja no anem planificant, sinó que ja anem en marxa. Se'ns ha demanat el trasllat de 96 interns en 2 setmanes preventius de llarga durada. Quan tindrem les llistes? Sempre que hi ha un vis-a-vis, s'agafen les empremtes del pres abans i després de la trobada. Es fa per comprovar que és ell i no un altre el que entra i, sobretot, el que surt. No seria la primera vegada que un pres es canvia la roba amb el visitant i s'escapa. Molt bé. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, ¿estás gordo? No, que va, si estoy adelgazando. No, está bien el estrés que llevo. Yo estoy delgada. Sí, tú estás delgada, sí. Tú ahora no te preocupes por eso del cambio, ¿eh? Estando patronado en Tarragona, Sí. a ti te conviene en Tarragona. Claro, según la ley sí, pero con aquí las cosas van, pero haremos posible para ir a Tarragona. A lo mejor estar un tiempo en Brians 1, però després m'hem d'anar a Tarragona. La geriatria la tanquem el 3 d'abril, també. Correcte. Per tant, hem de buscar sortida als nou hàbits que tenim. I no poden marxar ja? O sigui, posar-los en... O sigui, sense el pas per una galeria d'aquí nostra? Bueno, és un pas intermedi. Entre tancar geriatria i que tanquem la presó, passen per la primera. En tot cas, aquests I la primera estarà amb ells. Doncs el 3 d'abril això ho tenim que tindre tancat. Això d'estar a la presó és, a part de la pèrdua de llibertat, és que perds moltes coses. Sobretot a la família, que li fas molt mal a la família. Perquè a part que tu pagues presó, la família també. És un pitjor. Dale. El primer grup d'interns comencen a abandonar la presó en direcció al centre penitenciari de Brians 1. Acaba de començar el moviment de presos més important de la història recent del país.
En aquesta sala de la Model, un consell de guerra va condemnar a mort el pedagog Francesc Ferrer i Guàrdia, acusat d'instigar les revoltes populars de la Setmana Tràgica del 1909. A partir de llavors, la Model va ser el lloc on anaven a parar els perdedors i els exclosos de cada moment històric. Socialistes, anarquistes i sindicalistes van omplir la presó al costat dels presos comuns durant les dues primeres dècades del segle XX. Quan va arribar la dictadura de Primo de Rivera, s'hi van afegir republicans i catalanistes, i la Model va quedar batejada com la Bastilla de Barcelona. Per això, quan es va proclamar la República, una multitud en va alliberar tots els presos polítics. Durant la Guerra Civil, la Model es va tornar a omplir de presos de tots colors. Primer van entrar-hi feixistes, després capellans, i passat el maig del 37, anarquistes i comunistes del POUM. Però quan els militars sublevats van entrar a Barcelona, al gener del 1939, la Model estava oberta i buida. No va trigar gens a tornar-se a omplir. Tens molta feina? Sí, tinc només un avui. La feina dels juristes, com l'Agustí, se centra a recollir informació sobre la situació penal i processal de l'intern i també sobre les seves circumstàncies i la seva carrera delictiva, com aquest cas, un intern condemnat per robatori amb intimidació. Ahora llevo un año que he tonteado con la coca. Pero ha puesto el freno. Sí, sí. Los porros ya no fumo. Ni porros ni alcohol. Ni alcohol. Y la cocaïna de tanto en tanto. De vez en cuando. Pero vaya, que ni alcohol, bien. Després de l'entrevista, l'Agustí fa un informe criminològic que presenta a la Junta de Tractament. Aquesta Junta atorga un grau a cada intern. Hi ha 3 graus. El primer és de règim tancat i suposa moltes limitacions per a l'intern. El segon grau és l'ordinari. I el tercer grau és el que permet l'accés a espais oberts i, segons la situació de cada intern, el règim de semillibertat. No van haver penes accessòries. El grau que s'assigna no depèn del delicte ni de la condemna, sinó de la qualificació que la Junta de Tractament doni a cada intern. El compliment té una persona que arriba a la presó, ha fallat la institució de control família, la institució de control escola, la institució de control barri, la institució de control amics, la institució de control treball, i han fallat totes les institucions de control. I com han fallat totes les institucions, aquesta persona en concret és com és. I s'ha començat a drogar, ha robat, a no sé què, tota una sèrie de coses. I llavors la societat l'agafa i diuen condenat a això, condenat a això. Se li dona a la institució presó, feu un home nou d'aquesta persona. Bueno, és complicat. És complicat, eh? Si ha fallat la família, ha fallat tothom aquí. Ha fallat tothom. El Llorenç ha conegut els 3 graus penitenciaris. La seva història a la presó va començar quan tenia 21 anys. El Policía Nacional me robó 50 euros de la cartera. Yo cuando me dio la cartera miré y vi que no había los 50 euros y dije que me habían quitado la cartera. Ahí el dinero. Me empujó, yo le pegué un rodillazo, le rompí 2 costillas. Me metieron 3 años y medio de cárcel. Des d'aleshores ha encadenat una condemna darrere l'altra i ha passat la major part de temps a la presó. Fa un any va sortir en llibertat condicional. Les coses se li van posar de cara, es va casar i va trobar feina. ¿Y tú quién eres? Yo soy este. Chico fuerte, estoy dominando a una persona. ¿Y por qué dibujas esto? Porque mira, él gana mucho dinero con este trabajo y me recuerda y tengo mucha gente detrás mío que quiere que esté para trabajar con ellos. Claro. ¿Porque tú trabajabas de esto? Sí, sí. Trabajaba de esto. ¿Y te ganabas bien la vida? Sí, sí, mucho dinero. Mejor que delinquiendo. ¿Y por qué delinquiste? Recaída con la droga. Me dejó la mujer, me quedé solo y
me drogué. Llorenç va perdre el senderi i mentre estava en llibertat condicional el van tornar a detenir acusat d'uns presumptes robatoris. Me piden mucha cárcel, 19 años y medio de cárcel me piden por 4 robos. Más que nunca en mi vida. Y ya he pagado 12 años de prisión, toda la vida en prisión desde los 21 años. Salir, entrar, salir, entrar. Porque ¿cómo era tu vida antes de empezar a delinquir? Pues bastante complicado porque he tenido la vida dura de infancia, o sea, muchos problemas. No he tenido madre, han abusado de mí de pequeño, me han utilizado para hacer de camello de droga cuando era niño, muchos problemas. És que les persones que a vegades surten d'aquí estan molt soles. I la soledat, quan tu l'esculls, és una cosa, però quan et ve sobrevinguda i no la saps gestionar, és molt dolorós. Llavors, d'aquí surten persones amb un nivell de soledat immens, immens, perquè a fora no acabem de trobar les maneres de poder-los donar suport. Perquè aquí entren en una rutina, una dinàmica, pensa que estan les 24 hores atesos, per qualsevol cosa, tal. De cop i volta, pum, creuen la porta i aquest impacte de i ara on te vaig. En talleres y eso, ahorrarme algo de dinero para arreglarme los dientes. Cuida de tu hermano también. Sí, sí. Si ahora has generado este vínculo con él, Sí. yo creo que es bueno que lo mantengas. Por supuesto. Porque él tiene un hijo. Sí, tiene un hijo, sí. Durant els últims mesos, l'Anna s'ha entrevistat amb el Llorenç diverses vegades. La seva feina és intentar prevenir l'exclusió social dels interns i facilitar la tornada a la vida exterior. Ara per ara, el Llorenç només té un germà i segurament serà una peça important per tal que, un cop complerta la pena, pugui reprendre una vida sense delictes. Però això ja no dependrà de les treballadores socials. Tendrás que regalar, ¿no? Claro, hazle un cuadro y se lo regalas. ¿O qué? A mí el niño solo me hace así cuando me ve. Porque te ve fuerte a ti. ¿No? Porque te ve fuerte a ti. Sí, sí, sí. ¿Qué tenemos hoy? Vale, gracias. El Shaquille i l'Ivan estan en règim de segon grau, però són el que s'anomena presos de confiança. El seu bon comportament els dona més privilegis que la resta d'interns. Poden accedir a espais oberts o dinar a la cuina, a part de la resta dels presos. Peix, arròs i després de postre tenim iogurt i poma. Jo arroz i Amanida. i amanida. Sí, perquè jo no vull menjar fregits. No m'agraden. Està molt bé. Està bé. No en podem queixar. Està bé. Sí, sí. A mi m'agrada. Per estar on estem, està bastant bé. Sí, ja quan portes 3 anys ja cansa una mica. Venía muy tranquilo y cuando ya faltaban 2 metros para pasar los arcos y la mujer me chocó mi carro y como tenía unas maletas que eran rígidas, se deslizaron y se cayeron. Entonces la Guardia Civil nos paró y nos revisó todos y yo ahí vi lo que tenía. Yo creía que tenía dinero y no era dinero, era... Yo iba a hacer un delito, pero no de drogas. Pero bueno. Y el momento fue claustrofóbico. Me dio claustrofobia. Y lo que sentí fue dolor porque tuve la certeza de todo lo que iba a perder. Hostia, no voy a volver a ver a mi padre, voy a perder mi novia, mi grupo de música, tenía un grupo de música con un compañero, con un amigo mío que nos estaba yendo muy bien, en 2 días teníamos unos bolos en Suiza. Dije, hostia, se me fue todo esto. Y pasó. Mi padre falleció,
mi ex normal que me dejó, aguantó 6 meses, pobrecilla, demasiado. Y el grupo, mi amigo todavía estaba ofendido, normal. Cada galeria de la Model té el seu servei de paqueteria. A la tercera galeria se'n cuida el Nemesio. És un intern reincident. Va entrar per primera vegada a principis dels anys 90 i va tornar a principis del 2000 i el 2009 va tenir una altra condemna. En total, hi ha suma 13 anys i mig de presó per delictes relacionats amb les drogues. No reclaméis, ¿eh? Colegio, o sea, es un colegio, colegio de mayores, de niños, se gastan bromas. Antes tenías que tener mucho cuidado, la gente no se enfadaban por nada. Fue horrible. Yo pienso que entré en la época del hierro. La época del hierro era la época que aquí todo el mundo tenía sus pinchos, sus armas. Muchos han muerto de la gente aquella, o sea, ya no existen, ¿no? L'any 1977 hi va haver el motí més important de la història de la Model. Els presos van calar foc als matalassos i van trencar tots els vidres que trobaven mentre cridaven a favor de la COPEL, la Coordinadora de Presos en Lucha. La COPEL era una organització que lluitava perquè l'amnistia pels presos polítics també s'apliqués als comuns. I així van començar els anys més durs de la Model. Lo que recordamos los que entramos en esa época es que olía a sangre. Las prisiones olían a sangre. Ese olor plomizo, ese olor metálico que tiene la sangre, la olías cuando entrabas desde la primera cancela. ¿Ha habido cabecilla? ¡No! Cuando había alguna protesta, el jefe de la banda decía que se tenían que cortar y se te cortaban en un momento dado 100, 200, 300 personas. Era normal tenir un tio amb els llavis cosits. Ara què passa? Estàs reivindicant no sé què. Que es deixaven el lloc pel cigarro, no? Per fumar, i tota la boca cosida. I dius, madre mía. O gent sense orelles perquè s'havien xivat alguna cosa, o bueno, coses que ja, gràcies a Déu, no passen. Aquí, 4 muchachos con mantas. No había camas para todos los internos. No había colchones para todos los internos. Abrías una celda y te encontrabas a 8 o 9 criaturas tiradas en el suelo, allí sin nada. Se les daba una botella de lejía por el tema del SIDA cada X tiempo. Y claro, como no se repartía metadona, pues la droga corría. Ya nadie te dice que lo han violado, pero antes cada día o cada 2 días venía uno diciendo que lo habían violado. Y era tristísimo, es que eran unas condiciones infrahumanas. Des de l'any 1984, la Generalitat va assumir les competències en matèria penitenciària i amb una nova generació de professionals va començar un procés de transformació que en 30 anys ha canviat el sistema penitenciari de dalt a baix. Aquest és el model català, la proximitat personal. És a dir, tu pots anar a un pati, un dia a hora baixa, que es fa fosc, i pots arribar a pensar que no hi ha cap funcionari perquè es confon entre els interns que estan passejant a dintre d'aquell pati. És a dir, diríem, la marca penitenciària nostra és que no hi ha barreres, no hi ha separacions, sinó que el contacte tant del personal del servei interior com de tractament és molt proper i sense cap tipus, en principi, de distància. Un element important en la pacificació de la Model va ser la introducció de funcionàries dones en una presó d'homes, una cosa aleshores insòlita i atrevida. El recordo com, mare de Déu, què faig aquí? Clar, imagina't, entrar 7 o 8 noies, que llavors érem totes molt joves, doncs va ser impactant, perquè tots es treien el cap per les finestres, ens xiulaven, feien coses una mica sorprenents i dèiem,
què fem aquí, no? Què vols dir que aquí és on t'haig de venir a treballar? Què es pot fer en un ambient tan hostil, tan trist, ja era decadent en aquell moment? I al sortir jo sé que hi va haver, diria que un parell de companyes que ja no van continuar o van deixar als pocs mesos. Està clar que va baixar molt la conflictivitat quan vam entrar, perquè, clar, et veien i ja, no sé, comportaven d'una altra manera, o tu podies apel·lar a dir, escolti'm, jo he apel·lat a dues bandes, no? Per una banda, dir, a ver, usted no es un hombre, pues pórtese com un hombre, no? Què vol dir això? Restricció, posar-se com un boig perquè no té cigarros per fumar, ni coses d'aquestes. I ho entenien perfectament. Bueno, sí, sentava malament, però... I després, quan va anar passant el temps, jo també he arribat a dir, a ver, ¿usted no tiene madre? Pues yo como si fuera su madre, hombre, haga el favor de recoger la celda. I així. Tot això no vol dir que no hi hagi problemes. En aquest període també hi ha hagut motins i la violència ha continuat formant part de la presó, però cada vegada menys. Com veieu, estan tancats perquè fa molt que no s'utilitzen. Tenim una defensa de goma, tenim protecció per les cames, protecció pel cos, i com no tenim armes, no tenim res, doncs quan la cosa està molt malament, un escut, un casc, no sabria dir-te, però un parell de vegades a l'any, 3 vegades a l'any, no més. De pequeño siempre soñaba con ser como el Stallone y como el Schwarzenegger, porque a ellos nunca les pasaba nada. Y a mí, pues desde bien pequeño, pues me pasaba de todo. A ver, y no quería ser pues como ellos. Más y más fuerte y mejor que nunca en mi vida voy a salir. Lo tengo claro desde el minuto 1 que entra en prisión. Más fuerte, mental y físicamente. Sobre todo mentalmente. Y saldré más fuerte que nunca. Tengo claro. No, three no. 6, open with volley. Yes, and now 3. Jo ni dos no, por Dios, no lo saques. Mentalment estar fort és lo important, perquè aquí dintre molts, a la majoria de gent que li passa, que mentalment acaben derrumbant-se. Al principi és fàcil, els primers 2, 4, 6 mesos tal, el primer any, però després quan passa el primer any, ja tirant el segon any, tercer any, llavors ja canvia la cosa. I en aquest cas, pues, bueno, simplement tenir perspectiva i bueno, prendre que això, vale, igual que a fora estava vivint d'aquesta manera tal, doncs aquí ara em toca pringar, i ja està. Mi secreto es tener una vida muy ocupada. No me doy respiro a mí mismo. Ahora tengo que hacer esto, me pongo pequeños objetivos y no paro. Aunque sean completamente tontos. Pero es eso, para mí lo que me ha mantenido a mí fuerte es el hecho de que cuando yo salga piense, hostia, he ganado 3 años. Els meus anys en la model han sigut uns anys de creixement personal continu, uns anys d'enriquiment cultural, uns anys de conèixer-me a mi mateix molt, perquè quan estàs en un lloc així
estàs molt amb tu mateix. M'he donat compte de que no m'he perdut, però sí que he canviat perquè ara sóc molt més constant. Soc molt més constant, molt més tranquil, responsable. Com he dit abans, valoro tot, com si fos una floreta o com la lluvia. És molt important l'experiència que he tingut aquí en aquesta presó. Queda una persona en la que no et sents prisioner. Ara la seva sort i el seu futur depèn de si la Junta de Tractament li atorga o no el tercer grau. I el primer pas hauria de ser el primer permís per sortir després de 33 mesos tancat. La Model, com tots els centres penitenciaris, té una galeria especial. És la 6ena, la galeria de règim tancat. Aquí hi ha els presos més perillosos i també els que han tingut un mal comportament. Els interns estan sols en una cel·la. S'hi queden fins a 22 hores tancats cada dia. I poden sortir com a mínim 2 hores per dutxar-se, comprar a l'economat o passejar per un d'aquests patis, moltes vegades en solitari. Les sancions poden ser de 14 dies com a màxim. Avui traslladen de cop tots els interns de la 5a galeria cap a la primera. D'aquesta manera, quedarà una galeria buida per primera vegada. ¿Qué tal? Buen día. Bon dia. Què tal? ¿Cómo va? ¿Andreu? Aquí bé, anar fent. Digui'm. S'anirà demà a Tarragona. Demà me'n vaig a Tarragona? Tarragona, a la Hosti, tarda. Vale. Sí? Aquí, vale, molt bé. Molt bé? Content? Content, home, i tant. Bueno, pues prepari les coses després. Vale, molt bé. I demà a la tarda marxarà. Vale, molt bé. Quanto més ràpid millor les coses. A veure si tot va bé. Serà una altra vida. Millor, perquè està més a la vora i estarà més descansada ella. Ai. Sí o no? Sí. Ui. No? Ué. Això sí que em tindríeu que ajudar a pujar. Perquè aquí. Vale. Va. La Cristina ja no té gaire feina. S'ocupava dels ingressos i de les baixes dels interns, i ara ja només fa llistes de baixes. El tancament de la Model també provocarà que uns 500 treballadors hagin de canviar de lloc de treball, i la Cristina, que sí que sap on aniran tots els interns, encara no sap on anirà a parar ella mateixa. Bueno, què faig? M'haig de comprar un cotxe, no me l'haig de comprar, on aniré a parar? Tu mires el llistat de places que han sortit, on es suposen que ens ficaran a tots, i no hi cabem. I tu ja penses, Dios mío, voy a acabar en Figueres. Que horror. Perquè, clar, jo no puc anar cada dia a Figueres. El que ens posa dels nervis és que estem a les dates que estem, falta un mes perquè això tanqui, i encara no sabem on anirem.
se tenía que haber hecho con menos prisa. No sé que políticamente interesa que se haga deprisa, pero hay que pensar que hay 500 familias con sus 500 problemas y hay que ser sensible a esos problemes i deixar que la gent s'adapte a su nova vida. Jo crec que a la Model ja se li ha tret tot el suc que tenien. Una cosa és això. L'altra és que lo normal, lo lògic, lo tal, hagués sigut primer fer un centre a la Zona Franca, que és el que s'havia pensat, i quan estés el centre de Zona Franca, se fa un trasbàs de la gent d'aquí a la Zona Franca i s'ha acabat el tema. En aquest ambient crispat, el conseller de Justícia i el director general de Serveis Penitenciaris fan una visita a la Model. I aquesta oportunitat els treballadors amb qui es troben no la deixen passar de llarg. El poc temps que ens heu avisat ha sigut per la plantilla molt angoixant. Llavors jo crec que ens hi haguéssim donat una mica més de temps per poder assimilar-ho tota la plantilla, hagués anat més bé. Ha estat la nostra obsessió intentar que els treballadors no tinguessin setmanes d'incertesa, sinó que anéssim donant la informació tan puntual i tan precisa com era possible, era el nostre objectiu. Sabem que el procés de tancar la Model era molt complex i hi ha hagut molt debat, molta crítica, comprensible i per tant... L'angoixa està perquè, clar, el 2011, quan ens va passar tots els interins que ens van anar totes al carrer, doncs clar, la gent està angoixat i és normal. És lògic, i per tant comentaves com a interina també és molt important que tots tingueu la tranquil·litat de que el fet que es tanqui la Model no posa en risc ni un lloc de treball. Aquest compromís l'hem pres des del minut zero, l'hem ratificat al Parlament, l'hem pactat i signat amb els sindicats. L'administració va arribar a un acord amb una part dels sindicats sobre la manera de fer el trasllat, però les organitzacions que van firmar aquell acord representen menys d'un 40% dels treballadors de la Model. Per això, un dels sindicats disconformes ha organitzat un referèndum per sotmetre una proposta de vaga als treballadors. El sí a la vaga guanya àmpliament la consulta, però la participació no arriba al mínim per validar el referèndum. Per tant, no hi haurà vaga a la Model. Abans d'ingressar a la presó, el Nemesio tenia un bar de copes a la platja de Castelldefels, la Gaviota, i això va fer que s'emboliqués en el tràfic de drogues una vegada i una altra. Però la seva vocació no és l'hostaleria, sinó la literatura. Té 3 novel·les acabades que esperen editor i una quarta en marxa que recull els seus records de la Model. ¿Sabes lo que pasa? Que las personas, o sea, la mente humana te hace olvidar los malos momentos. Solo recuerdas los buenos y yo pasé momentos aquí también difíciles y malos tragos, pero los recuerdas con cariño, con otra cosa, ¿no? Y entonces pues quizás es lo que guarde para el futuro y decir, pues mira, yo estuve ahí, espero que ya no venga más aquí. O sea ya me corten la coleta y sea ya mi última estancia aquí. Los últimos días de la Modelo. La primera vez que crucé el umbral de aquel recio y vetusto portón, tuve el presentimiento de que el sentido de mi vida había cambiado para siempre. ¿Quién me iba a decir a mí que 113 años después de aquella pomposa inauguración, tras una longeva odisea, junto a Polar, Pep y el Tajas de Castelldefels, el Robaperas de Horta y el Robaviejas del Chino, tuviéramos el dudoso honor de ser los últimos de la Modelo, los últimos en cruzar a la inversa el umbral del portón de aquel tétrico y vetusto recinto carcelario de tan infausto recuerdo. Por fin se presentaba el final de la utopía, el final de la Modelo. Memòria no és el que es fan els historiadors, memòria és el que no pots oblidar. I justament això és un exemple del que no haurien de poder oblidar.
no és història, perquè si queden mans dels historiadors ja han begut oli, ja està, faran llibres i tal. No, ha de ser memòria. I quan això desaparegui, què és el que ens recorda? Què faran aquí? Un xiqui parc, no sé, un centre comercial? Un monument a la pau? No, aquí va patir molta gent, aquí va passar por molta gent. L'època franquista té el rècord d'ocupació de la presó Model. 13.000 reclusos l'any 1940, la majoria presos polítics. D'aquells presoners, prop de 1.700 els van afusellar al camp de la Bota i 23 els van executar amb el garrot vil dins mateix de la presó. Però les imatges oficials eren aquestes altres, les misses massives i la jornada de portes obertes el dia de la Festa de la Mercè, patrona dels presos. Entraven en un món desconegut, en una dimensió desconeguda, sòrdid, el soroll de les portes obrint-se i tancant-se fins que finalment et posaven a la cel·la, horrible, i que era de color, jo el recordo com color verdós, un verdós clar, molt bruta, molt tronada, molt abandonada, amb uns funcionaris que... Alguns no, però alguns eren perillosos, alguns. El que més pànic et feia eren les circumstàncies polítiques que hi havia en aquell moment. Estem parlant, bàsicament, de l'estiu del 75 i molt més en el moment en què en Franco es va començar a posar malalt i es va veure que la cosa s'acabava, perquè realment la por que tenien és que hi hagués una saca, o sigui, que de sobte passés jo que sé què i ens traiessin a tots i a saber per fer-nos què. Però paraula d'honor que en aquell sentit el que teníem era la impressió, d'altra banda real, justificada que érem hostatges, que ens tenien a les seves mans. Ens van fer formar al pati en el moment que sortíem. La sisena galeria, potser perquè era la de joves, teníem fil musical, i en aquell moment, tots en formació, ens van passar el discurs de l'Àries Navarro, aquell que diu Franco muerto, etc. I la sensació va ser molt curiosa, perquè els polítics estàvem callats, en silenci, allò esperant a veure què passaria, sobretot intentant no provocar ni fer cap tipus de cosa que pogués portar problemes, i en canvi els comuns es van posar a saltar d'alegria perquè els hi havien dit que quan proclamessin el rei hi hauria un indult. I efectivament, al cap d'uns dies, tots els comuns van ser indultats, els polítics van continuar aquí i les cel·les van passar de 3 reclusos per cel·la, només un, perquè s'hi sobraven espais, però això va durar 15 dies, perquè als 15 dies tots els comuns que havien estat alliberats ja hi tornaven a ser per altres motius. 2 anys després de la mort del dictador, el 1977, en plena transició, hi va haver l'amnistia pels presos polítics. I aquesta vegada van ser els presos comuns els que es van quedar a dins. Durant tota la seva història, dins de la Model s'hi han executat un centenar de penes de mort. L'última dins de la presó va ser la de Salvador Puigantic el 1974. Un any i mig després, de la Model en va sortir un dels 5 últims condemnats a mort pel franquisme, la Tarra Ion Paredes Chiqui. El van afusellar a Cerdanyola, tenia 21 anys. És la nit més terrible que recordo haver viscut mai. Era una nit de lluna plena. Hi havia un silenci esparverant. Posava la pell de gallina. Sabies que un company teu s'emportava. És molt fort, eh? Això ha passat aquí. Ja soc gran, però no soc un venerable ancià que de la guerra. No. Jo me'n recordo. Estic la mar de bé, em trobo molt bé de salut i me'n recordo perfectament el que és, diguem-ne, que s'emportin un company teu per afusellar-lo. Enmig dels trasllats imparables, l'Ivan acaba de rebre la notícia que esperava de feia setmanes. Després de 33 mesos, sortirà sol al carrer. És el primer permís.
Feia 33 mesos que l'Ivan no veia arbres, carrers, gossos, semàfors, croissants o telèfons mòbils, que estan prohibidíssims a la presó. I també feia 33 mesos que no veia la seva mare. Te quiero mucho. Ay, tú también qué pedito, qué blanquito. Hola. Sí, qué bonito. Hola. Hola, mamá. Gracias. Echas de menos a tu gente de fuera, a tus amigos, porque cuando sales, ya estás fuera. Ellos no se dan cuenta que han pasado 4 años de tu vida. O sea, yo entré aquí, la primera vez era joven, tenía 30 y algo de años. Hoy ya voy a hacer 63, soy un abuelo ya prácticamente, ¿no? En fin, ha pasado demasiadas historias que no las he vivido, que no las he podido vivir, o sea, ¿entiendes? O sea, yo tengo 4 hijos y bueno, pues, ellos no me lo echan en cara, pero a veces, papá, ¿qué tal? ¿Sabes? O te lo vienen a decir, o sea, claro, el culpable eres tú. ¿Cómo estás? ¿Estáis de mudanzas? ¿Oh, sí? ¿No has ido al cole? A mí me preocupa mi futuro. Piensa que me encuentro en la última fase de mi vida. Todavía me queda de la otra causa un año, 15 meses, una cosa así. Si me meto 8 años me condena a cadena perpetua, o sea, me voy a morir aquí dentro. Pero eso no va a suceder. El Nemesio el traslladen al centre penitenciari de Brians 2, on esperarà el judici per tràfic de drogues que té pendent. I el Llorenç el porten al centre penitenciari de Brians 1. D'aquí una setmana tindrà el judici per 4 robatoris, pel qual li demanen 19 anys més de presó. Demà a la nit, a la Model, ja només hi dormiran 24 interns. El Shaquille en serà un. Dijous encara hi esmorzaran i després els portaran cap al seu nou destí. Seran els últims presos a sortir de la Model. Andreu Domènech espera un nou judici al centre penitenciari de Mas d'Enric, a Tarragona, prop d'on viu la seva esposa.
Llorenç Pérez Meca ja l'han jutjat pels 4 presumptes delictes de robatori i espera la sentència al centre penitenciari de Brians 1. Nemesio Díez continua buscant editorial per a la seva novel·la mentre espera el judici al centre de Brians 2. El Shaquille el traslladaran demà passat al centre de Brians 2. Allà esperarà el 3è grau penitenciari. Poc abans de tancar, a Ivan Lisandrello li van comunicar el 3è grau. Ara començarà una nova etapa en règim obert. Podrà treballar fora i ja només haurà d'anar a dormir al Centre Obert de la Trinitat, a Barcelona. Molt content. I molt nerviós. Molt content, nerviós. A veure què passa.